Hola, bon dia. Vols ser voluntari? Si tens ganes i il·lusió, no cal que siguis ni arquitecte ni un gran expert en la matèria. Trobarem un rol per tu. L'important és l'actitud. Com a voluntari, descobriràs i faràs descobrir als visitants espais singulars i l'arquitectura de la ciutat. Treballaràs en equip i compartiràs l'experiència amb els teus amics i els altres voluntaris. Podràs conèixer els arquitectes i gaudiràs d'una vivència única als edificis. Alhora, adquires experiència en un festival internacional d'arquitectura. Ah, i et convaliden crèdits. I tu, t'apuntes?